Consolidant el comerç local es generen llocs de treball estables i es contribueix al desenvolupament econòmic de les nostres viles i ciutats. Els diners gastats en aquests comerços petits, regentats sovint per cercles familiars, tenen un impacte molt més gran en l'economia de la comunitat que no pas els invertits en grans superfícies o centres comercials. Establiments de petit format que són punt de trobada entre veïns, que contribueixen a la sociabilització i a la creació de llaços comunitaris i que garanteixen presència intermitent als carrers, millorant-ne, per tant, la vitalitat i la seguretat. La lluita contra la desertització comercial no és fàcil. Els qui ostentem batllies sabem bé les dificultats diàries d'un sector que un cop liquidat el lloguer i els manteniments de subministres, amb prou feines obté beneficis. La competència deslleial de macroempreses com Amazon o dels kebabs, botigues 24 hores, locutoris i tot essent regentats per estrangers que sovint incompleixen normatives laborals i sanitàries, amenacen la pervivència d'establiments històrics. La despersonalització dels nostres carrers està servida. Avui, viles i ciutats catalanes no només són irreconeixibles, sinó que són indistingibles d'una vila o ciutat espanyola, francesa o alemanya. La globalització ens desdibuixa la identitat local i nacional i ens omple els municipis de negocis forans que ningú sap ben bé com se n'en surten si no és per la venda de droga o pel blanqueig de diners. L'anomenat empresari ètnic, és a dir, aquell que presta serveis als membres d'una comunitat concreta, carnisseries halal, locutoris, prospera i substitueix àvidament el botiguer de tota la vida. Ja és hora que s'estableixin criteris clars per evitar la proliferació i impunitat de les anomenades botigues fosques, que no compleixen normatives urbanístiques ni comercials. Ja era hora també que el teixit comercial tradicional incorporés noves formes de venda en línia, adaptant-se, ara sí, a una realitat que cada cop es perfila més digital. A Catalunya, els establiments comercials suposen un 14% del PIB català i donen feina a més de 500.000 de persones. Són xifres prou importants per combatre la substitució silenciosa que amenaça el model comercial que sempre ens havia caracteritzat. El comerç de sempre, que respon en la nostra llengua, que paga impostos, que manté vius els carrers, que genera cohesió social, ha d'imposar-se a models comercials aliens que no tenen cap arrelament amb Catalunya, que no respecten el nostre equilibri urbà i que contribueixen a fomentar guetos i contracomunitats. Botigues despersonalitzades, de baixa qualitat, amb rotació constant, que ocupen espais comercials claus expulsant el comerç de tota la vida. Un comerç de tota la vida que ja no pot pagar el lloguer ni competir amb qui té treballadors en situació irregular, sense horaris laborals i sense el cost que suposa la seguretat social. Aquesta llei no arreglarà la pèrdua progressiva de competitivitat del nostre comerç, però sí que dona eines als ajuntaments per prioritzar l'interès local i evitar la concentració de negocis de baixa qualitat que degraden barris sencers. Per això hi votarem a favor. Allà on es fon el comerç de proximitat, augmenta la desertització, la degradació i l'abandonament. Substituir el comerç tradicional per comerços d'importació té un impacte directe en la seguretat, el civisme, la convivència i la dignitat dels espais públics. Lluitar per la pervivència del nostre teixit comercial és, avui més que mai, lluitar per la pervivència de Catalunya i de la nostra identitat.